Bona tarda a tothom. Avui estic aquí per parlar-vos d'un recull de contes del 2013, que és de Sergi Pàmies i es titula Cançons d'amor i pluja. És un conjunt de contes, de relats curtets. Crec que això s'agraeix perquè fa que la lectura sigui molt lleugera i que la puguis pausar en el temps i reprendre quan vulguis. I són uns contes que parlen d'amor, però no d'amor des d'un punt de vista idíl·lic, meravellós, jove, impetuós i amb molta felicitat, sinó al contrari, és un amor madur, però és un amor molt, molt pessimista, i això és el que a mi m'ha deixat més, no sé, més desquadrat a l'hora de llegir. Perquè potser estic en una època més que tot ho vull veure superguai, superfeliç, i aquí m'ha copsat amb el meu jo actual, no? Però crec que ja està bé aquesta dosi també de realitat, que és la realitat d'algunes persones. I bé, en tot aquest pessimisme en el que és la parella, també vull destacar que en aquest recull de contes el que veiem és que alguns contes, més que contes, semblen reflexions que fa l'autor sobre alguns temes, no? I sobre alguns sentiments o situacions que té. Tot això amb un teló de fons que tenim, que és la pluja, no? La pluja apareix a molts contes, inclús no sabria dir, no sé si a tots, i clar, la pluja també ens transmet una mica aquell pessimista, no? Un dia gris, fosc, on les coses no van bé. En fi, què vull dir-vos de tot això? A part del pessimisme, hi ha hagut un sentiment que a mi m'ha causat la lectura d'alguns contes, i de fet el meu preferit d'aquest llibre és el conte que es diu Bufanda, perquè m'ha transmès tendresa. I crec que ha copsat molt bé aquest sentiment de tendresa i com es reflecteix en la imatge que tenim en aquell conte concret. I ja està, ja ho he dit tot. Només em vull deixar de dir que vull agrair a un compte d'Instagram que és Lili Libreria, sempre em confoc, perquè he descobert aquest llibre gràcies a una recomanació que va fer i la ressenya, així que s'ha d'agrair quan es descobreix alguna cosa així. Moltes gràcies, ja em direu si l'heu llegit, si us ha agradat, si no, si teniu inquietud. En el cas que l'hagueu llegit, Bufanda també és el vostre conte preferit, i ja està. Adeu!